Publicacions de la Universitat de València, PUF, és el segell editorial de la Universitat de València. Som una editorial universitària, acadèmica, però no exactament institucional a l'ús. Tenim un fons editorial de pràcticament 2.000 títols vius, que ja es diu Pronte, organitzats en una llarga trentena de col·leccions. Editem no solament llibre acadèmic ni d'investigació, sinó també de pensament i cultura, perquè pensem que un dels nostres deures fonamentals és difondre i tornar a la societat allò que la societat ens està donant-nos a través dels nostres autors, investigadors i creadors. Som una editorial de les universitàries de les més importants de l'Estat espanyol i ho hem aconseguit a base d'un equip de gent molt professional i una direcció que històricament ha sabut enfocar la investigació, la cultura i el pensament a través d'unes línies realment importants per al debat intel·lectual i el compromís social. Els nostres autors no solament, com he dit, són universitaris, sinó són també del món extern a la universitat. I intentem és aconseguir una projecció a través, per exemple, de l'aliança amb editorials comercials, editorials valencianes, editorials espanyoles, i de fet tenim també unes línies de coedició amb editorials privades.